La JETCO Esport no ha pogut mantenir la categoria després de perdre diumenge el tercer partit del play-off de la Copa Catalunya Femenina contra el Roser. El conjunt d'Àlex Pérez va caure per 64-44. Un parcial de sortida de 16-0 va condemnar les agarenques la resta del maig. La JET no va notar fins al minut 7 i al final del primer quart les barcelonines manaven per 15 punts de diferència, 25-10, que van saber gestionar fins al final. En el segon període, les blaves van frenar l'atac local, però també van tenir moltes dificultats per anotar fins al punt que els 7 punts transformats en aquest quart van ser de tir lliure. Al descans, el tempteig era de 34-17 pel Roser. El tercer i últim quart van ser molt equilibrats, amb accions a una i altra cistella. La JET va arribar a eixugar les diferències fins als 8 punts, 51-43, a 3 minuts pel final, però les barcelonines no es van deixar sorprendre i van acabar guanyant davant d'un rival que va encaixar un parcial final de 13-1. Hi ha un component de confiança, hi ha un component de dominar les sensacions, la pressió, el nerviosisme, hi ha aquest component de dominar-lo, i després potser ens ha faltat en algun moment del partit, sobretot a la sortida, un component d'intensitat, d'agressivitat, de saber que estàvem aquí. Cert és que no ens ha deixat treballar en condicions, o bé per baixes o bé per lesions, i el balanç és que doncs, un equip que començava amb un objectiu, amb una il·lusió, no hem pogut assolir. Però sí destacar, evidentment, la cohesió del grup. El grup no s'ha trencat en cap moment, el grup ha treballat sempre, ha cregut sempre. La JET, doncs, acompanya el Club Natació Terrassa a la primera catalana.